Encara era de nit quan el cos de Julien partia en direcció cap a l'Institut Anatòmic Forense de Màlaga per practicar-li l'autòpsia. El delegat del govern d'Andalusia, Alfonso Rodríguez Gómez de Félix, compareixia davant dels mitjans i confirmava que per la posició quan va ser rescatat, el nin havia caigut fins a 71 metres de profunditat en caiguda lliure. Con certeza, lo que sí sabemos por parte de los investigadores es que la posición del cuerpo determina que la caída libre llegó hasta unos 71 metros de Julen y se topó con un suelo de tierra. A més, afegia que el cos havia estat trobat per dos miners que en aquell moment excavaven i un guàrdia civil de muntanya. Precisament la Benemèrita, al migdia, disponia aquestes imatges de les tasques a l'interior del túnel. Al tanatori del barri malagueny del Palo començaven a arribar els familiars de Julen, entre ells els seus pares. El ministre d'Interior, Grande Marlaska, ha lloat les tasques per rescatar el menor, al mateix temps que assegurava que ara s'iniciaria la investigació per cercar respostes. Lo importante en este sentido es contar, como se va a contar, con una investigación seria y, evidentemente, también diligente y rápida en el sentido de dar respuestas en un tiempo lo más breve posible, pero con todas las garantías a lo sucedido en este trágico suceso. Els encarregats d'investigar els fets seran el jutjat d'instrucció número 9 de Màlaga i la Guàrdia Civil. Segons l'informe preliminar de l'autòpsia enviat als jutjats, Julen hauria caigut de peu dins el pou i els seus braços estaven cap amunt. A més, destacava que el cos presentava policontusions compatibles amb la caiguda. Davant les 4 de l'hora baixa, les restes de Julen han arribat al tanatori. I a tot l'any, la maquinària utilitzada durant el rescat ha començat a abandonar la localitat. También ha partido ya la brigada de miners. Simplemente eso, daros las gracias a todos y bueno, esperar que hayamos trabajado lo mejor que podemos, que eso no tengáis ninguna duda y que lo hayamos hecho lo mejor posible. Amb els veïnats de la localitat, agraïm-los la seva actuació. La Guàrdia Civil anunciava a través del seu tuit que tot i els esforços no havia estat possible salvar l'infant. Des que es va conèixer la notícia no han aturat les mostres de suport per a la família del petit Julen. Durant tot el dia d'avui s'han fet minuts de silenci arreu del país. Aquestes són imatges de l'Ajuntament de Màlaga. També el nou govern andalús l'ha fet davant les portes de l'Ajuntament d'Antequera. I altres indrets de la ciutat malaguenya han estat molts els veïns que s'han trobat per dedicar-li també el seu minut de silenci. A Twitter la Casa Reial ha expressat el seu dolor també a través del seu compte oficial. Com ells, el president Pedro Sánchez i el líder de l'oposició, Pablo Casado, que també han aprofitat per donar les gràcies a tots els professionals i voluntaris que han fet feina sense aturar aquest darrers 13 dies. Les mostres de suport a través de les xarxes socials han estat incomptables, tant per personalitats conegudes com de gent anònima. Algunes, fins i tot, han tingut forma de dibuixos. Solidaritat i tristesa, una vegada més, van de la mà.